Enguany fa 110 anys del naixement del filòleg Manuel Sanchis Guarner, un dels valencians més destacats del segle XX i un referent dels valors culturals valencians. Sanchis Guarner va estudiar Dret i Filosofia i Lletres i va participar en diverses iniciatives relacionades amb l'estudi i la divulgació de la llengua, la cultura i la història del poble valencià, com per exemple la fundació de l'Associació Acció Cultural Valenciana i la signatura de les Normes de Castelló. Som valencians i el nostre idioma és el valencià. En ell devem parlar i en ell devem escriure. Devem i podem. I perquè devem, volem. Va col·laborar en obres lexicogràfiques de referència, com l'Atlas Lingüístico de la Península Ibèrica i el Diccionari Català-Valencià-Balear. Sanchis Guarner és autor d'una vasta obra amb publicacions plenament vigents, entre d'altres estudis de llengua. La llengua no és tan sols un sistema de signes útils per a comunicar, sinó que és també una xarxa on són preservades les més entranyables formes de vida i de pensament de cada comunitat cultural individual. Investigacions de literatura valenciana, obres de gramàtica. Per a la confecció de la present gramàtica han estat consultades totes aquestes obres i bastants més, servant estricta fidelitat als prudents i assenyats mots del mestre Fabra als valencians, que han estat adoptats com a lema d'est llibre. Aportacions a la dialectologia. Història del País Valencià. Aportacions a l'etnografia i la cultura popular. Sanchis Guarner també va contribuir a la fixació ortogràfica dels noms dels municipis valencians. Cal dir, per això, que la demarcació interior del País Valencià que ara publico expressa tan sols el meu criteri personal i té només caràcter d'assaig. Al llarg de sa vida, va mantindre una correspondència activa amb escriptors rellevants, per exemple, amb el poeta i professor Lluís Alpera Leiva. Sanchis Guarner va crear l'Institut Universitari de Filologia Valenciana i va rebre diversos homenatges, premis i distincions. Per a saber-ne més, podeu consultar aquests portals temàtics.